segon ponent d'aquesta setena sessió, que és en Jordi Bertran, que ens parlarà de Josep Blanc, que em sembla que és de justícia, ja que estem aquí a Tarragona, que hi hagi una intervenció sobre Josep Blanc, concretament amb un títol que diu L'esglau perdut entre el ball de vells i la sonagaria teatral del segle XIX. Explica'm com vulguis, Jordi. Sí. Bé, molt bon dia a tothom. Un plaer estar aquí a la URB, la casa que vaig començar i que, bueno, encara continuo, per sort fent una sessió. Quan era Universitat de Barcelona, delegació de Tarragona, vull dir que fa molts anys de tot això. No? D'entrada, agrair al doctor Massip l'oferiment d'estar en aquestes jornades. Agrair al doctor Massip l'oferiment d'estar en aquestes jornades necessàries. També felicitar a la gent que va participar ahir i aquest matí en les jornades i, per suposat, també els que van fer possible la presentació de la comèdia de Santa Bàrbara. També agraeixo la presència de la Santa aquí entre nosaltres avui. I després, d'entrada, us diré que avui no aniré fent cites durant la sessió, però sí que vull agrair o dir-vos d'on està estreta bona part de la informació que hi ha aquí, en aquesta sessió. No? Jo fa molts anys, ahir, quan el doctor Rossic doncs, feia referència a la seva anècdota en relació amb aquest llibre, doncs, per mi va ser un llibre que em va obrir molts ulls, no? Juntament amb aquest altre de versos bruts, no? Que són d'aquella sèrie de quaderns crema que ens crec que just quan estàvem estudiant aquí doncs alguns ens van entusiasmar, no? Perquè ens van obrir un altre punt a la literatura d'aquella època. També crec que aquesta comunicació és d'autora dels treballs de Vicent Pitarch i Lluís Gimeno sobre l'Escola Valenciana del 15, també prou antics, editats pel 3 i 4, dels biogràfics sobre Blancs per part del mateix Torrosic, també, però especialment de Jaume Barrera, de Madeu Sobaranes i de Jordi Rovira, sobre la literatura de Blanc, doncs, especialment també per Rossic i per la doctora Lídia Llats, sobre un altre poeta de Reuní que avui també aprofitaré per esmentar, que és l'Antoni Massanés, pel doctor Josep Soler Vicenç, Sara Mortreux i també pel doctor Rossic, i, com no puc oblidar, els textos introductoris que el professor Bargalló i el professor Sunyer ens van fer, en el meu cas, a l'institut i després a la facultat, sobre aquesta època, que no podem esmentar el nom maleït, però que ja en aquella època doncs, aquí es batejava en aquesta casa com literatura del segle XVI al XIX i en el treball del professor Bargalló també d'aquesta manera. No? Per tant, crec que és just reconèixer aquestes fonts. No? Jo tocaré un tema perifèric, absolutament. Parlaré de Josep Blanc i Fontanilles, i no del rector, faré algun esment. Però parlaré més del vessant de dramaturg, no? I intentaré relacionar-ho amb el que és la meva especialitat, que és la vinculació amb el teatre popular. No? Per tant, també agraeixo al doctor Massip que hagi volgut introduir aquesta visió perifèrica sobre l'autor. No? Ens hem d'imaginar l'època de Josep Blanc, com una ciutat, Tarragona, en aquest cas amb aquest mapa, possiblement el mapa més antic de l'Isset sobre la ciutat, fet per un geògraf portuguès, Pedro Teixeira, en què ja es veu que és una ciutat molt petita, una ciutat oberta al mar amb diferents ports, no només el port actual, també aquesta nota al port de Nostra Senyora del Miracle, crec que és important, no? Perquè vol dir que el port es treballa d'una manera diferent a la d'ara, i després aquesta idea del camp, no? Que crec que és fonamental, no? Una ciutat oberta en un territori majoritàriament agrícola i amb aquest francolí que surt, bueno, des de la Serra de Miramar i s'aboca a la Mediterrània. No? Ens hem de situar en una Tarragona doncs, de retrocés demogràfic, una Tarragona que passa des de les finals de la centúria anterior del 16 fins a principis, doncs, diguéssim, de la següent dada que tindrem, no? Passa doncs, en menys de 100 anys doncs, redueix a la meitat la població, no? I aquí hem de tenir en compte tant els fets bèl·lics, la Guerra dels Segadors,
com la pesta, no? En aquest cas un fet molt comú que suposà per a altres ciutats dels territoris hispans, com el cas de Sevilla, doncs, o de València, no? Precisament València ben estudiada també pel professor Escartí que m'ha precedit, no? Un cop doncs, brutal, no? Per l'evolució demogràfica. No? Això comporta que també en la idea de Camp de Tarragona, Reus i Valls superin la ciutat de Tarragona, no? Per suposar Tortosa ja anava molt, molt per endavant i que es converteixi en la vuitena població de Catalunya, per tant experimentant un retrocés important. No? Hem de tenir present aquesta idea també d'un mapa prou coetani d'aquella època, que és del 1640, en aquest cas mapa de procedència eclesiàstica, no? En què es veu un dels principals problemes que té la ciutat, tot i que és una de les fortaleses, no? Més ben dit en aquest cas, del moment, no? Que és una ciutat emmurallada, no? Una plaça forta, però això és un dels grans problemes que acabarà tenint, bueno, que ja ha tingut Tarragona abans i que continuarà tenint, no? Les contínues batalles i aquesta idea de ciutat tancada, poc oberta, no? Que encara crec que malauradament doncs, algunes coses ens han mantingut. No? I entrem ja en el que seria el cercle, cenacle, no? De Josep Blanc, no? Que va ser el personatge doncs, que va aglutinar doncs, el període que ens interessa aquí a nivell literari, aquest període del barroc. No? D'entrada, la procedència, no? És a dir, una persona que procedia d'una família benestant, per part paterna doncs, havia estat el seu pare rector de la Universitat Tarraconense, que precedeix l'actual Rovira i Virgili, i també conseller de la Mà Major. No? O sigui, clar, la Mà Major no és un tema menor, és a dir, en una ciutat molt estamental, doncs vol dir que tenia una posició molt privilegiada. I per la part de mare, doncs aquesta procedència també del món mercantil crec que també influeix notablement en situar-nos al personatge. En Blanc es formà com a prevere i tingué una primera comercialia a Vilaseca, Sant Bartomeu de Vilaseca, però sobretot el que desenvoluparà la seva carrera eclesiàstica, no? Aquí a la sala hi ha persones ben coneixedores d'aquest món, com Lluís Moncunit, no? És la seva pasco per la canongia de la catedral de Tarragona, no? On desenvolupar doncs, diferents càrrecs, no? Administrador de la llibreria, arxiver del capítol de la catedral, administrador de diferents capelles, procurador de les distribucions comunes de la seu, en fi, un personatge que va moure molts fils dins de l'àmbit de la catedral de Tarragona. S'ha de tenir present un fet previ que crec que és important, que és que amb la guerra doncs, dels segadors va desenvolupar una posició molt clara dins del bàndol felipista, és a dir, el capítol de la catedral de Tarragona va organitzar doncs, una companyia i el nostre personatge va estar al capdavant d'aquesta companyia. Això li dona després uns privilegis a la pròpia catedral, però fins i tot doncs, actuant en alguna ocasió com a capellà d'honor de Felip IV. No? I sobretot és un personatge que crec que la ciutat, si ha estat reconegut per alguna cosa, ha estat per la seva part d'historiador, sobretot a través de l'arxiv escopològic, no? un text crec, de gran interès per la història de la ciutat, que va transcriure i prologar un altre dels patums en el món d'estudi de la ciutat, que va ser Joaquim Ibar. No? Jo parlaré molt poc de la part poètica, a més, ahir la doctora la Laia ens acompanyava no? Amb les prèvies, em deia, estem preparant l'edició no? de Blanc, no? Cosa que és una, penso, una gran satisfacció per a les lletres catalanes i també per a aquesta ciutat, com no. En tot cas, és un autor de poemes, entenent la poesia com va ser en aquell moment, no? Que ahir parlant de García s'incidia molt en aquesta idea de doncs, un producte de consum efímer, no? Poc conservat i moltes vegades considerat marginal. No? I en el cas de Blanc, doncs, crec que us esmentava les diferents obres. No? Per una banda, aquesta pancàrpia no? perduda, no? almenys parcialment, perquè després doncs, alguns dels poemes no? que han aparegut segurament doncs, formen part d'aquest corpus poètic. No? El matalàs de Totallana, no? primer va funcionar com a manuscrit i no es va editar fins al 1873, que segurament és l'obra doncs, més coneguda i que, en definitiva, per la qual va transcendir més Blanc. No? I després, doncs, aquest recull del cançoner barroc que el doctor Rossic va localitzar el 2012 i que, malgrat que porta doncs, aquesta en el llom, aquesta idea de poesies del canonge Blanc, no?
Torrusic, doncs, bé, encertadament, doncs, va veure que era una compilació de diferents poetes, alguns més coneguts, com els que s'han tractat aquí, García Fontanella, d'altres menys coneguts de Tarragona i de Reus, molts poemes anònims, no? I sobretot aquest caire burlès. No? La data ens ho diu molt clarament, ja feia molts anys que Blanc era mort, per tant, el 1722, ell segur que no va poder escriure això, sinó que es parla segurament de la data de lligall dels fulls, no? I aquesta idea que hi ha també en la portada, no? De rebatut i afarsellat, no? En el llit de la risa, no? Bé, el canonge Josep Blanc, no? Aquesta idea. No sé si aquesta imatge és pròpiament la de... Sí, no? Albert? En tot cas és la que va circular, no? I que ha tingut accés, no? I que, doncs, és un dels documents, no? sobre Blanc. No? En tot cas, és important remarcar com s'estructura aquesta nova forma de distribució, no? De la poesia en aquell moment. És un nou format que permet, doncs, que a través d'aquests cançoners arribi a un públic més ampli. No? Crec que en part hi ha una certa democratització, no? D'aquest accés a la literatura. No? Aquestes compilacions de diferents mans, no? I a vegades aquesta còpia, no? Més o menys burda, no? Del que seria un format imprès, amb el títol, no? La disposició de la portada, a vegades la broma, no? Sobre l'aprovació de llicència inquisitorial, alguna carta dedicatòria a un personatge, els poemes de Ptolemy, no? En fi, tot això amb un sistema de còpia bastant rudimentari, no? Amb un contingut, doncs, idèntic amb aquestes còpies i destinats bàsicament, doncs, a la venda. No? Albert Rosic va destacar molt, no? La vinculació a l'entorn tarragoní per als personatges a què s'al·ludeixen, els càrrecs. Ara no els esmentarem, jo bàsicament el que he intentat en algun cas seguint, doncs, el llibre de notes de la catedral de Rebus Gestis és intentar aconseguir alguna dada complementària de les que ja va portar Rosic, no? I sobretot aquesta és també vinculació a la patrona Santa Tecla, no? Que és un element que ara veureu que té molta importància en la nostra ciutat. No? Blanc se l'ha situat a nivell poètic com a continuador del personatge central d'aquest eix, que és Francesc Vicent Garcia, no? Amb qui no coincidia cronològicament, i això és el que m'inspira a mi després la hipòtesi que us llançaré, no? Sobre la vinculació amb la dramatúrgia, no? També que va poder tenir Blanc. No? Text coincidint amb el que va passar amb altres poetes de l'època, no? Que ja s'han anat comentant, versos religiosos, però sobretot ens interessa més aquest tema burlesc i satíric que va ser salvat en bona part gràcies a l'interès de bibliòfils de l'època. No? Noms que es van inventariar, no? Agustí Armand, en Canyelles, el notari i noble Gaspar Casals, el canonge Pacià Colom, qui apareix precisament amb aquesta portada del cançoner retrobat, no? També un personatge felipista que ens explica també l'òrbita general en què es movia el capítol de la catedral de Tarragona, que era una institució molt de pes en l'època, no? O notari Miquel Gibert, comensal eclesiàstic Rabascall, Paulus Rabascall, no? Que situat entre 1607 i 1646, Petrus Batlle, Pere Batlle, Ignatius Peiri, per un cognom que es tradicionalitzarà en aquests llibres de notes de la catedral de Tarragona vinculat amb el clergat del camp de Tarragona. No? En tot cas, hi ha aquesta idea de part únic, que és el que donaria aquesta idea d'escola de Tarragona o de Cenacle de Blanc, no? Que hem anat posant. No? I uns personatges connectats amb la cultura i que van més enllà de Tarragona, i he volgut agafar, per no allargar molt, aquesta idea concreta, no? D'un dels canonges, Diego Girón de Rebolledo, coetani de Blanc, no? Que va atresorar una col·lecció de tapissos, encara avui en dia brutal, no? Provinents de Brussel·les, no? I que van ser lliurats per ell mateix al capítol de la catedral. La imatge està extreta d'una obra de Font de Rubinat en què es veu com els tapissos en les festes importants del segle de Corpus de Santa Tecla i de les entrades de monarques i de personatges arcabisbals, doncs, en paliaven la ciutat, no? La catedral, perdó, també en algun cas l'exterior. No? I he volgut fer referència, ni que sigui molt breu, a Antoni Massanés, un personatge que és precursor d'aquest cenacle tarragoní, encara més desconegut que Blanc en moltes ocasions, no? I que va viure entre la segona meitat del XVI fins al 1643. Va ser canonge de la catedral, coetani de Garcia i, per tant, pertanyent a la generació a Blanc. No? I no era un personatge qualsevol, perquè el trobem, doncs, precisament amb el braç eclesiàstic en les reunions de la Diputació del General al 1623. No? Per tant, no era qualsevol aquest personatge. No?
crec que la vinculació amb García ha estat sovint doncs, ben defensada, no?, amb aquest epitafi, no?, amb aquesta dècima epitafi doncs, que realitza quan García mor, no? També penso i recomano molt, sobretot als alumnes que estan aquí avui, la consulta d'aquest magnífic corpus de poesia satírica catalana del barroc, el projecte doncs, dirigit a la Universitat de Girona, no?, per la Universitat de Girona, que crec que és el que ens ha permès llegir moltíssima informació d'aquesta època. Crec que no té preu aquest treball que s'està fent, no? I malgrat que els textos doncs, de Massaner són escassos en matèria de burlesca satírica, crec que s'havia d'esmentar perquè en definitiva també hi ha aquest fil que veurem que és la temàtica misògina. No? Evidentment no podem afirmar que Massaner i Blanc tinguessin relació, però és cert que la cronologia, si comparem la cronologia de Blanc, el naixement i la mort de Massaner, hi ha un cert marge estret en què podríem pensar que el fet de que Blanc ja hagués estat investit com a prevere primer, no?, ja fos canonge Massaner, et permetessin una certa coneixença. És cert que possiblement doncs, el fet de que no és canonge Blanc fins a 1645, bueno, encara és com a coadjutor, és a dir, no arriba a ser encara canonge, encara tardarà, no?, però va ser a Colom, és una dificultat, però també és cert que una ciutat amb 2.600-900 habitants, el clergat i tota la ciutat es coneixien segur, no? Per tant, crec que és important tenir-ho en compte. Jo entro en la part teatral, que és la que en definitiva m'interessava més d'ençà com a hipòtesi, i entro amb el Vall de Vells, un vall importantíssim en la trajectòria de la ciutat de Tarragona, un vall que per als que no conegueu doncs, va ser fundat per la confraria de la Candela i de Sant Simeó, de Forners i Descarregadors, també anomenats els Taixos Fonacits de Ribera. Aquesta entitat es crea el 1483 i té, no és un tema menor, és una entitat que se situa a la Catedral de Tarragona, la qual cosa permet veure la interrelació que tenim de les confraries i de la literatura popular i satírica burlesca ja des d'un principi, perquè aquesta confraria estarà situada en una capella no qualsevol, és la del Corpus Christi, a la catedral, avui sala del Museu Diocesà, però després se'n crea una de pròpia que encara manté el gremi de Forners avui en dia a la catedral, molt propera al creuer de la catedral, per tant, d'un rang molt important. Aquesta confraria crea el Vall de Vells, després ràpidament dit de Dames i Vells, entre 1505 i 1514, de fet, el 1989 vam trobar aquesta notícia del 1514, però cada cop hi ha més dades que sembla que permetin assegurar que va ser una mica anterior, és una, com ja vam dir en aquesta universitat, amb el segon congrés de Baix Parlar, segon congrés internacional, és una clara burla, una representació en què el gremi se n'enfot directament de Ferran el Catòlic i de Germana de Foix, és una sàtira personificada, no? És a dir, reprodueix doncs, aquesta temàtica de l'antagonisme i xoc per raons eròtiques i sexuals entre dones joves, Germana de Foix i els homes vells, Ferran el Catòlic. És una clara interpretació que es pot veure analitzant en detall també el contingut del text i que té la virtut que ha arribat fins als nostres dies representada per homes en la seva totalitat, no? Encara mantenint aquest transvestisme. Aquesta literatura burlesca jocosa a Tarragona està clarament connectada amb una altra escola, que és la valenciana del segle XV, d'interès perquè, si fixeu la pertanyença al cercle burgès o de baixa aristocràcia que tenia la tertúlia de Bernat Fenollà, que era prevere i canonge de la catedral de València, també, no? I que té una sèrie d'obres, no?, amb aquesta vinculació dels vells, no? No les citaré, algunes són individuals, altres són col·lectives, les podeu veure aquí en pantalla, però sí que ens interessa especialment el col·loqui de dames, àmpliament estudiat també pel doctor Massip, en què hi ha clares coincidències, no?, del col·loqui amb la temàtica del Vall de Vells tarragoní. El ballet que introdueix el col·loqui dona veu a les tres dones protagonistes, el personatge eclesiàstic, en aquest cas el xantre, director del cor eclesiàstic, que aquí té una correspondència també amb primer el rector i després l'arquebisbe, o la temàtica centrada en els plaers sexuals femenins. Mofa de la dama casada a veure el seu marit vell i sobre la seva poca virilitat, clarament el mateix tema que el Vall de Vells tarragoní, o les pràctiques sexuals afectives o desitjades del clergat en relació amb les dames, també superpresent en el Vall de Dames i Vells tarragoní. No? Aquestes dames que ens intenten seduir a cada moment que ens els trobem per la representació. No? Ja Romeu i Figueres, l'any doncs, 62, doncs, establia aquesta vinculació de proximitat entre
els col·loquis, no? Aquest format de debat entre diferents autors, no? I el teatre pròpiament dit. Crec que això és una asseveració superimportant que no cal oblidar, no? I que ens donava també un punt doncs, molt important. No? El Ball de Vells de Tarragona és coetani, per tant, perquè ja el van trobar, no? Tant Vicent Garcia, en cas que passés per aquí, però sobretot Massanés, que en aquest cas sí que tenim claríssim que se l'havia de trobar, no? I en alguns casos petit, com el Cenacle de Josep Pla. Això, per tant, eren envasos comunicants. No? En aquest univers femení, que és l'eix de, doncs, també de les jornades, no? És evident que hem de tenir molt present que tots els papers inclosos, no? Els femenins, són encarnats per homes. Aquesta és una herència de tradició medieval que encara se perviu avui en dia en aquesta representació i puntualment en algun altre ball també. I aquesta lascívia, no? Desenfrenada de les esposes joves enfront de la impotència sexual dels marits vells. No? Aquestes són les dues idees que han perseverat fins als nostres dies. No? Evidentment, el Ball de Vells no funciona autònomament sol, no és que representi un dia sols ell, sinó que pertany a una estructura molt més àmplia, que és el Seguici Popular, que és a l'eix de la teatralitat medieval que surt a Tarragona des del 1321 fins als nostres dies, aquest cicle que hem convingut a anomenar Santa Tecla de Corpus i les entrades espectacularitzades, no? I que ens permet veure algunes actuacions itinerants lineals, no? Doncs, clares, però també unes representacions de lluïment en què s'estableixen doncs, un escenari central, sobretot primer a la plaça dels Cols i després a la plaça de Sant Francesc, actual plaça de la Font. A mi aquestes dades són les que m'interessen per llançar la hipòtesi principal d'aquesta participació a les jornades, que és que si comptem els minutatges en l'època, abans, just abans de Blanc i després de Blanc, ens donem compte de que sospitosament amb les mateixes representacions passem de 15 minuts a 25. No? Això vol dir que realment, i aquí van passar coses, no? Aquí hem fet, doncs, juntament amb el Francesc, no? Doncs hem fet aquesta reconstrucció de com funcionava les representacions a la plaça de la Font, no? És una plaça representativa des del segle XIV amb el drama de l'Assumpció, però també tenim les descripcions d'aquests períodes del XVII, no? En què es veuen una sèrie de cadafals per les autoritats, per als músics i després unes zones d'espectadors i uns bancs per una sèrie de privilegiats dins de les confraries com són els pescadors. Per tant, hi ha una dramatúrgia que és prou complexa i que cada cop durant el segle XVII es va fent més evident. No? Jo la hipòtesi que vull llançar és que aquests textos, no? Que formen part d'aquestes representacions, algú els havia de fer. No? I curiosament hi ha el Cenacle de Blanc, no? en aquí. No? Per tant, són els escriptors de l'època i realment tots aquests textos els feia algú que en sabia. No era una cosa casual. Això encara passa avui en dia, no? Com el doctor Navarro ens podria explicar perfectament. No? A més, traço aquest paral·lel, és a dir, que ahir vam poder veure tots, no? L'empremta de Garcia, no? En el gènere teatral, la comèdia de Santa Bàrbara, no? Incloent aquestes escenes, no? Farcesques, no? Amoroses, no? I humorístiques, no? Que per tant també ens evidencien aquesta relació entre poesia, no? I dramatúrgia, que crec molt importants, o per què no, no? El símil amb Fontanella, no? Que també és un personatge, no? Que conrea els dos gèneres. No? També una petita apunt, no? En això, és a dir, més enllà de que segurament tota la temàtica pastorívola doncs, ve de l'ègloga castellana, perquè té molt de pes, també no vull deixar d'apuntar que aquí el Ball de Pastorets, que és una dansa representativa que també tindrem, sobretot doncs, a la ruralia, però que també vindrà a Tarragona a actuar com a convidada en certs moments, coincideix també amb aquesta presència que la doctora Montserrat Palau també va apuntar ja fa uns anys, no? Dels pastors, no? Amb les peces dramàtiques de Fontanella. No? I almenys crec que sí que és important i que també tenen a veure amb tots aquests pastorets que trobem relacionats amb el ball de pastorets català, però també al País Valencià, pastorets i pastoretes. No? Abans Vicenç Garcia manifestava la presència de la poesia festiva dedicada a la representació. Això ja no és una hipòtesi, és a dir, el Pensil Celeste de Flores, aquest manuscrit de l'Arxiu de Morella, el que evidencia és que Carles Gasulla d'Orsino, trencant fronteres postisses, no? El que va fer és poesia
dedicada al teatre popular de carrer, no? I ho va estendre en tots els ports. Uns ports, per ser molt connectats amb Tarragona des del segle XIV, a nivell comercial, a nivell cultural, a nivell teatral, perquè els polentins del sexeni de Morella, la taronja del sexeni de Morella, o, per què no, doncs, el mateix cicle en el seu conjunt del sexeni de Corpus o de les Santa Antonades, doncs, de Morella, és exactament el que trobem amb Santa Tecla i el Corpus de Tarragona. Poc satíric, però també volia apuntar-ho, just després de la presència de Blanc, no, trobem el diàleg de Santa Tecla, no m'atreveixo a titular-lo com a comèdia, perquè són una suma de lloes que es representen en uns carros escènics provenents des de l'edat mitjana, no? I poc després, el Ball de Santa Fe i Ailes, una curiosa advocació, no? La de la Santíssima Trinitat, dels fadrins menestrals, que ahir, doncs, Santa Bàrbara, no?, encomanava, no?, la construcció de la tercera finestra a les torres, no? Per tant, poesia i teatre crec que són vasos comunicants, igual que ho és la literatura culta i popular en aquest període, i que podem veure, en el cas, doncs, de Tarragona, doncs, amb aquesta imatge, no?, que cobria de la antiga bandera del gremi de pescadors, no?, amb moltes altres representacions. Jo us he marcat l'ordre processionalis de l'època del XVII, subratllant les que tenen textos, que sabem amb certesa que tenen textos, dames i vells, també Sant Miquel i Diables, amb aquesta imatge, còpia de l'altar major de la catedral de Tarragona, convertida en un personatge en viu, no? O, per què no, els pagesos amb la seva bandera, encara persistent fins a temps ben recents, no?, amb els turs i cavallets, no?, amb aquesta lluita, el Ball de Gitanes, amb els mestres de cases, no?, o una representació interessantíssima que, a més, barreja dos eixos, que són els turs contra els cristians, però les escenes amoroses francesques, no?, del joc de l'or, amb un carro també que surt sempre en totes les representacions des de l'edat mitjana fins a nosaltres, no? Per tant, una mica el que, d'una manera o altra, jo vull pensar és que aquest cercle el que fa és connectar-nos aquelles precedents que ens havíem tingut en el segle XVI a Tarragona, que continuen en el XVII, en el XVIII, amb el que seran les primeres sàtires del XIX, que trobarem clarament documentades, perquè és quan trobem manuscrits en què, per primera vegada, el que no és text fix també apareix escrit, que són les sàtires contra el règim napoleònic, no? I que, en definitiva, crec que ens empelten amb aquesta temàtica que podem veure, podeu veure online, els que no ho conegueu, a través d'aquest corpus de la Universitat de Girona, doncs, sobre misogínia, sobre comunitats religioses, els nobles, els mals poetes, no?, la brutícia de les persones, els borratxos, els jocs d'atzar, els amants que no corresponen, en definitiva, tota una sèrie d'elements que ens van posant, no?, ens van conduint, no?, cap al que després trobarem les primeres proves i que diferents autors en el segle XIX ens van recollir, no?, totes en relació a dos personatges, Napoleó i el general Josep Chabran, que és l'arma bèl·lica que tenim en aquesta zona i que arrasa el Penedès, no?, sobretot, i que va rebre moltes invectives que són, juntament amb Napoleó, són les que van ser recollides, no? Per tant, jo acabo una mica sintetitzant el que he anat explicant, és a dir, aquesta línia d'aquesta hipòtesi, no?, que crec que s'ha d'establir entre els elements anteriors del Ball de Vells, no?, aquesta continuïtat única i increïble que, per als que no sou de la ciutat, només podeu experimentar si veniu per Santa Tecla i gaudiu d'això, però és realment una de les joies que crec que hem de tenir present, no?, dins d'aquest gran cicle dels territoris de llengua catalana, no?, que per exemple, avui està aquí, ens ha precedit a Vicenç Escartí, trec el barret a la conservació de Morella, del seu sexteni del Corpus de Morella, no?, però també vull reivindicar el cas de Santa Tecla, no?, com una pervivència d'aquests, doncs, personatges que ens han arribat, no?, fins avui en dia, és l'actualitat, no?, aquesta ridiculització, aquesta burla, no?, que es va continuant, no? I tot això, evidentment, al meu entendre, amb aquesta sospitosa coincidència, no?, en Blanc, no?, un personatge que treballava al costat d'aquests arquebisbes, en els quals, quan arribaven els arquebisbes, no?, ell va, com a canonge, va estar en dues entrades, sortien aquestes representacions, no?, per tant, molt sospitós, no?, que aquestes representacions també participessin, no?,
en les entrades dels arquebisbes, no? I em fa pensar doncs, que realment doncs, devia haver una certa... Bueno, de fet, els assajos tenien dues danses que s'assajaven en el claustre de la catedral, vull dir que la presència, la relació era, crec, molt, molt intensa. I el mateix passava amb Fenollar a la catedral de València, uns segles abans del Vall de Vells, no? Per tant, crec que hi ha realment tota una sèrie d'elements que ens porten per transformar aquesta temàtica burlesca, centrada molt en el xoc sexual, podríem dir, en un element addicional, més satíric, que és el que ens fa trencar el que seria el text més fixe, més establert, i comportar-lo cap a aquests primers textos que trobarem després documentats en manuscrits doncs, més recents. No? Això no va ser només el Vall de Vells, que és el que evidentment explicat, sinó que d'aquesta dotzena de representacions que heu vist, doncs hi ha algunes que desapareixen amb l'antic, quan s'enfonsa l'antic règim, però hi ha d'altres que, com el Vall de Vells, però també el Vall de Sant Miquel i Diables, doncs mantindran aquesta sàtira. No? Tota aquesta pràctica de la literatura burlesca i satírica de Blanc, el que ens fa és que, bueno, hi ha una conclusió que ja s'ha dit, no? Però és que les anàlisis literàries del 19 i del 20 fessin, doncs, col·locar aquest personatge, aquest cenacle, no? Amb la marginalitat absoluta, amb aquesta suposada influència doncs, només castellana, que altres persones bé heu demostrat que era molt més àmplia, no? que la castellana, i que fa que avui en dia a Tarragona, doncs, Blanc, doncs, com algunes alumnes ahir em deien, doncs, sigui un personatge encara absolutament desconegut, no he tingut ni l'honor de tenir un carrer ni una plaça, ni, i vaig consultar-ho, cap obra de la seva autoria, més enllà de la històrica de l'Arxiu Bioscopològic, està en el fons de la Biblioteca Municipal de Tarragona, que s'ha format amb un munt de donacions de bibliòfils durant segles. No tenim cap text de Blanc que estigui allà. No? La mateixa sort que va tenir Antoni Massanés. Per tant, crec que a les Lletres de Tarragona comencem a tenir un deure que doncs, algunes de les persones que esteu aquí ens ajudareu a salvar. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció.